Crea web amb IA, luchana.cat. Primer de tot hem de crear un pla de màrqueting de la web. Pensar què volem comunicar, qui serà el nostre públic, a qui ens adreçarem, la comunicació i el missatge i com ho farem. Normalment l'estratègia que es fa servir és inbound marketing i un embut que fa atracció, conversió i fidelització de les visites web. Llavors, per això hem de fer un pla de continguts digital i en base a unes paraules clau en les que ens podem posicionar a Google. Aquest pla que dura 12 mesos com a mínim i després cada any es va redissenyant. Hem de pensar el nom de domini, les seccions de la web, les pàgines que tindrà, el blog, els articles que farem, la secció de contacte, els links de les xarxes socials, el disseny del UXUI perquè sigui fàcil d'accedir amb qualsevol dispositiu mòbil, el pla de SEO de posicionament a Google, el pla de publicitat online a les xarxes socials i a Google i a YouTube, per exemple, i l'email marketing plan. També hem de pensar tot això a 12 mesos vista i després cada any es va adaptant al pla de màrqueting. En aquest cas, amb el blog de luchana.cat he aconseguit que amb 5 articles en 7 dies arribar a 5.000 visites. Compra de domini, compra hosting, creació web. Primer de tot, registra't a la plataforma web de Hostinger, que és la que jo recomano. Aquí us deixo el link del codi Luchana amb el que tindreu un descompte especial. També teniu sempre a disposició un chatbot que es diu Code, on pots preguntar-hi tot el que calgui durant tots els processos de compra o gestió, inclús per crear els continguts després a dintre del Hostinger i ajuda tot el que vols. Pots posar-ho en català amb el traductor de Google del mateix navegador de Google Chrome. Fem la compra del domini. Jo vaig comprar luchana.cat, per exemple, perfectament i selecciones i el compres. Compra de hosting de l'espai web. En aquest cas és el hosting especial per wordpress.org. Creem la web amb IA. Eines amb IA integrades al disseny de WordPress per fer també tot el tema de SEO i el disseny de usabilitat de la web. En aquest cas podem veure una aplicació que està al mateix menú del WordPress de dalt, on tenim les diferents opcions que podem provar i mirar, investigar una mica les que ens interessen en cada projecte. Investiguem totes les opcions i practiquem-les per fer-les servir en el dia a dia per millorar les tasques de correcció, de SEO, de disseny i automatitzar-ho tot al màxim. En aquest cas hem creat articles de blog amb IA, una de les tasques que dona més feina i més es necessiten fer. Vas a l'eina de Hostinger de creació de contingut i li dones a crear contingut d'IA. Després ja et surt un panell on pots integrar el tema del que vols parlar o fer una mica de sinopsis, triar les paraules clau, el to comunicatiu i la mida del text que vulguis en aquest cas. Després veus una mica en detall com quedaria, et crea les imatges també, tot el que necessitis i després ho pots editar, arreglar, però quedaria més o menys així com veieu en aquest cas al blog de luchana.cat i crear el contingut. Després el podem personalitzar i Com crear una web amb pas a pas fent servir Hostinger en una hora? I crear el contingut. Després el podem personalitzar i fem i crear el contingut. Després el podem personalitzar i fem i crear el contingut. Després el podem... L'objectiu per mi és motivar que més gent faci blogs en català amb tota mena de temes. Si feu un, el compartiu a comentaris. Que vagi bé, gràcies.